Santa Coloma, ciutat amb universitat. Torribera la conformen un seguit d'edificis emblemàtics del noucentisme català, realitzats pels arquitectes Rafael Massó i Josep Maria Pericàs als anys 20. La Diputació de Barcelona ha administrat aquest espai, especialment adreçat a l'atenció sociosanitària en aquests anys passats, amb gran efectivitat. Torribera és un dels recintes més importants i amb més valor afegit de la Diputació de Barcelona. Durant gairebé 80 anys de gestió de Torribera per part de la Diputació de Barcelona, ha estat un referent en quant a la prestació de serveis públics de qualitat, serveis de tipus esportiu, assistencial, formatiu. I ara, en aquests moments, Torribera torna a ser un element central. A Torribera es posa en marxa el nou campus universitari de l'alimentació, projecte liderat per la Universitat de Barcelona, projecte que combina la docència, la recerca i la transferència dels coneixements a l'empresa, projecte fonamental per al territori i que impulsa la Diputació de Barcelona com un factor clau per a l'equilibri del territori i pel desenvolupament a tots els nivells de la ciutat de Santa Coloma i del conjunt de l'àmbit metropolità. Avui alguns d'aquests pavellons acullen la Universitat de Barcelona per impartir els graus de Nutrició Humana i Dietètica i de Ciència i Tecnologia dels Aliments. El campus de l'alimentació, en línia amb els projectes universitaris més innovadors i d'excel·lència, també acull les activitats de recerca, transferència de tecnologia amb el Parc Científic de Barcelona i de projecció social. En el model de campus en el territori urbà de la Universitat de Barcelona es consolida el campus de l'alimentació de Torribera. Aquest campus, centrat al voltant de la nutrició, comença a ser un referent en formació mitjançant dos graus, Ciència i Tecnologia dels Aliments i Nutrició Humana i Dietètica. I també comença a ser un referent en recerca a través de la configuració de l'Eix Agroalimentari Català i l'Eix Universitari del Besòs. La Universitat de Barcelona aposta, doncs, per aquest projecte que està obert a la col·laboració interuniversitària i la implicació empresarial, ja sigui a través del Parc Científic de Barcelona i també amb el desplegament successiu de nous serveis, tots ells vinculats a la generació i l'aplicació de coneixements a l'àmbit de la nutrició i de permeabilitat en el territori colomenc. El campus de l'alimentació de Torribera ja és una realitat que a partir del curs 2010-2011 farà el pas decisiu cap a un futur identitari, colomenc i universitari. Actualment incorpora tres edificis rehabilitats, els pavellons Verdaguer, Gaudí i Marina, i el projecte de construir tres nous edificis en la zona sud del recinte. Santa Coloma de Gramenet s'incorpora de forma plena a les ciutats que disposen d'universitat en el seu territori i es converteix en un node estratègic de la docència, la recerca i la innovació en el mapa universitari de la regió metropolitana barcelonina. El mes de setembre, Santa Coloma de Gramenet disposarà d'un campus universitari. Per tant, tindrem universitat. És un projecte estratègic pels colomencs i colomenques que sabrem aprofitar en clau de dinamització, tant des del punt de vista de la investigació com de la docència. El campus universitari de Torribera s'ubica en un espai i un entorn privilegiat, com és el recinte Torribera, que es complementa com a espai natural i de qualitat mediambiental amb el parc forestal de la Bastida, ben a prop. Al mateix temps, és un espai ben comunicat amb la línia 9 del metro, així com la combinació d'autobusos disponibles per accedir-hi i també, tal com esperem, en un futur amb l'arribada del tramvia. El campus universitari de Torribera oferirà a la ciutat un espai de docència, de coneixement, de transmissió tecnològica, de recursos i, en definitiva, d'innovació, que sabem que la nostra ciutat serà capaç d'aprofitar amb il·lusió i amb optimisme i també en clau metropolitana. Disposarem d'una especialitat innovadora en l'àmbit de la recerca, en l'àmbit de la docència i també de la investigació, com és tot el que té a veure amb la seguretat alimentària. Els colomencs i les colomenques disposaran d'universitat, però al mateix temps, i això és desitjable, que la nostra ciutat es projecti en un eix del coneixement bàsic com és el de la recerca,
que es complementarà amb el campus tecnològic del Besòs, l'especialització que actualment porten a terme tant l'Hospital de l'Esperit Sant com Can Ruti, arribant fins al sincrotró, i també disposant de les capacitats que actualment ja té la ciutat en l'àmbit de la recerca, com és la Universitat Nacional a Distància, la UNED. Un projecte de futur obre una nova etapa que la ciutat de Santa Coloma sabrà aprofitar.